És el nou butlletí municipal que aquests dies han començat a rebre a casa seva els veïns de Cànoves i Samalús. Sota el nom La Llum, la publicació pretén ser un altaveu de l'actualitat del municipi. L'objectiu és que, conjuntament amb les informacions publicades al web municipal, millori la comunicació entre consistori i veïns. Nosaltres creiem que la comunicació és molt important pels nostres veïns i veïnes i, per tant, hem de posar tots els mitjans perquè tinguin tota la documentació o la informació necessària. Per això es va decidir apostar per fer aquest butlletí municipal o revista municipal, que li hem posat el nom de La Llum. La revista inclou un espai reservat a les seccions locals del PSC, el NIU i Esquerra, els tres partits amb representació al ple de l'Ajuntament. Cada número tindrà també reservada una secció on les entitats de Cànoves i Samalús podran exposar la seva feina. A més, s'inclou una entrevista amb una personalitat del municipi. En aquest primer número de revista han escrit uns quants, no tots, suposo que mica en mica s'hi aniran afegint i quan la vagin veient s'implicaran una mica més. Bé, i una mica és això, que hi pugui participar una mica de tot, entitats, associacions, grups polítics i, evidentment, ajuntament. El butlletí és gratuït, té una tirada de 1.500 exemplars i es publicarà cada 3 mesos.